aprendrem a fer una recomanació d'una lectura. Em dieu una mica si algú de vosaltres ha fet mai una recomanació? Digues. Bueno, en el col·le. En el col·le. I com ho fèieu? Doncs la professora ens ficava en una taula aquí i sota la taula agafàvem el llibre i dèiem per què ens agradava, per què sí. Perfecte, O sigui, havíeu d'explicar per què us agradava. I per què l'havíeu triat també, si us l'havia recomanat algú? Perquè, per exemple, quan vosaltres fèieu la recomanació, després tu, per exemple, havies llegit algun llibre dels que havien explicat els teus companys? Dels que havien recomanat els teus companys? No. No? Fantàstic. Doncs nosaltres intentarem que això no passi. O sigui, la idea és que quan tu recomanes una lectura és perquè transmetis entusiasme o també, si no t'ha agradat gens, també que argumentis per què no t'ha agradat, d'acord? Que això és important. Molt bé. De totes les lectures que teniu aquí, les que esteu fent ara, us agraden en general? Sí. Les heu triat vosaltres lliurement? Sí? Va. I per què les heu triat? Algú us havia dit que eren xules o no? O aquí ha dit, a tu sí. Algú t'havia dit que la lectura estava molt bé. Va, i per això t'has atrevit a llegir-la, diguéssim. Perquè també t'interessava el tema o no? Únicament perquè la persona que te l'havia recomanat et mereix confiança? Per què? O perquè t'ho havien explicat molt bé i tenies moltes ganes de llegir-lo perquè si aquella persona li havia agradat a tu també? Sí? És que és la pel·li. Perquè és la pel·li. Això també és important, que quan veus una pel·lícula, això d'alguna manera també és una recuperació, és a dir, com que hi ha una pel·lícula, ens agrada molt, veiem el llibre, a veure què passa. Però canvia. Perdona? Canvia molt. Canvia molt, Es mou tot. Això també us ha passat alguna vegada? Heu llegit lectures que heu vist pel·lícules i després heu llegit el llibre i no ho heu fet al revés? Mai? Primer heu llegit el llibre i després heu vist la pel·li? I llavors què ha passat? Pues que no me lo imaginas, o sigui, he llegit el llibre, he vist els personatges però pintats i quan els he vist així reals, pues era molt diferent. Era molt diferent. I no semblava igual que el llibre. Clar, per què? Perquè nosaltres, quan llegim, ens imaginem nosaltres els personatges i cadascú se'ls imagina d'una manera diferent. Això us ha passat amb el Harry Potter, per exemple? Sí. Primer heu llegit el Harry Potter? No, primer és la pel·li, després de llegir el llibre. I què? Que al començament tot és molt diferent, però després ja entre mig és una miqueta igual i al final canvia. Clar, el que passa quan fan les adaptacions de les novel·les és que han de retallar, no? O han de canviar alguna cosa perquè sigui potser més atractiva. En els llibres què passa? Que hi ha moltes explicacions, sí? Molt bé. Doncs mireu, a mi, amb la lectura que us recomanaré ara, m'ha passat una cosa semblant, però una mica a l'inrevés, i us explico per què. Mireu, a mi m'agrada molt una sèrie de la tele que es diu Castle, sí? Algú l'ha vist mai? Perfecte. Lo veo todos los días. Sí, jo. Fantàstic, per tant ens entendrem molt bé. Molt bé, doncs em van regalar aquest llibre que es diu Ola de Calor, val? I 5 més. I jo vaig dir, hola, aquestes són les novel·les de la sèrie. Per tant, fixeu-vos que en aquest cas a mi no me l'havien recomanat directament, val? Però en canvi hi havia una cosa que a mi m'agradava molt i que feia que tingués interès a llegir el llibre, d'acord? Molt bé. Però jo ara sí que us el vull recomanar a vosaltres el llibre. O no, Ara ho veurem, Per què? Què vaig fer jo quan el vaig rebre, aquest llibre, i els altres? La primera cosa que vaig mirar és, ostres, a veure si el títol realment era igual que el que es deia a la sèrie i si efectivament Ola de Calor, és el primer llibre de la sèrie. Perquè, a veure, de què va aquesta sèrie? Algú em pot explicar una mica quina és l'excusa d'aquesta sèrie, digue'm? Pues que fan cas, o sigui, algú mata algú i ells tenen que descobrir qui ha sigut l'assassí, tot això. I, o sigui, el Castle no és un policia, és un escriptor de novel·les, però s'ho imagina i a vegades li surt també els casos i tot això. Ella porta la seva, quan no tenen prou pistes, ella porta la seva imaginació per intentar lligar els fets, correcte? Però fixeu-vos, la sèrie, el nucli de la sèrie és que hi ha un escriptor, en Richard Castle, que és aquest d'aquí darrere, que està com baix d'inspiració, que en un moment de la seva carrera és un escriptor de molt èxit,
i en un moment de la seva carrera es queda sense inspiració i no sap què més escriure, d'acord? I aleshores demana permís per acompanyar un policia per saber coses sobre com es resolen els crims. Resulta que la policia és una noia, que a més és molt guapa, la Baker, i aleshores ella és la seva inspiració per escriure les novel·les. I justament les novel·les, totes les que jo tinc, tenen els títols que surten a la sèrie. Per tant, la primera cosa que vaig fer jo és anar remenant el llibre perquè van anar darrere. O sigui, vaig mirar la portada, i a la portada posava Richard Castle, l'autor, el títol, o la de calor, llavors vaig girar, en la contraportada, quina informació trobem a la contraportada normalment? La que va una mica la història, correcte, i què més? El resum, però sense ensenyar el final. Perfecte, el resum però sense ensenyar el final. I a més una mica de biografia de l'autor de vegades, sí? Doncs és el que hi ha aquí, i el que hi ha aquí és exactament el que diu a la sèrie. Llavors ens diu, este libro es oro puro, no te lo puedes perder, i és una ressenya del New York Times, representa que això és l'obra que escriu Richard Castle. Però jo què sé d'aquest autor? Sé que és un autor de mentida, no? Perquè aquest és un actor. Per tant, la primera cosa que em plantejo quan jo vull recomanar una lectura és explicar qui és l'autor. Sí? O sigui, quan tu recomanes una lectura, la primera cosa que fas és, mira, això ho escriu tal persona i tal persona es dedica a escriure novel·la negra, conte d'aventures, literatura amorosa, de vampirs, policíaca, parla de videojocs, el que sigui. Jo en aquest cas, jo no sé qui és l'autor. L'actor, Richard Castle, no es diu, Nathan no sé què, és ell qui ha escrit això? Si nosaltres mirem a dins, si mirem la contraportada, si mirem aquí ens tornen a enganyar, perquè aleshores ens expliquen qui és l'autor i ens fan la biografia del personatge. Ens diuen que té una mare que és actriu, que viu amb la seva filla, tot el que diu la sèrie. Per tant, a mi m'enganyen i aleshores com descobreixo qui escriu això? Doncs entrant en una pàgina web que hi ha al final. I aleshores veiem que qui escriu són guionistes. Els guionistes de la sèrie el que fan és escriure la novel·la, igual com explica la sèrie. Molt bé. Ja sé qui és l'autor, els guionistes. Molt bé. I aleshores, de què va el llibre? Jo què em trobaré? Em trobaré la sèrie a dintre d'aquest llibre? Serà com Harry Potter i el que em trobaré dintre serà el mateix que veig a la pantalla? Digues. No, serà el que ella ha escrit, o sigui, el que també ha escrit a la sèrie. En la sèrie, no? I en la sèrie què ens diuen? Que hi ha una protagonista que és una policia, no? Llavors jo el que faig és anar llegint, llegeixo i trobo moltes coses semblants a la sèrie. La protagonista és una policia, la Nikki Hill, d'acord? Que és acompanyada sempre per un periodista, no per un escriptor, per un periodista, que té com a companys dos detectius, que no són el Ryan i l'Expósito, tenen uns altres noms, i que té una íntima amiga, que què diríeu que és aquesta íntima amiga? A què es dedica la seva íntima amiga? L'amiga més amiga de la Beckett. És forense. És la que fa les autòpsies, com a la sèrie. Sí? Molt bé. Llavors, un cop he vist tot això, jo el que faig és llegir la novel·la. I la novel·la és interessant, es llegeix molt ràpid, no és una novel·la perquè està molt ben escrita, i en alguns moments les bromes i això que fa, que intenta imitar la sèrie, a mi no m'acabaven d'agradar gaire. I a mi em semblava que era perquè probablement la traducció de l'anglès no fos molt adient. I què vaig fer? M'he llegit 2 llibres més d'aquests. I aleshores us he de confessar que tots els llibres són una mica desiguals. Són interessants, la trama és interessant, és atractiva, però les traduccions crec jo que no són molt adequades. Per tant, és una altra cosa que hem de tenir en compte. Si el llibre que llegim és una traducció o no.
vosaltres heu llegit tots els Harry Potters, o molts de vosaltres heu llegit Harry Potter, o altres històries que siguin traduccions i que vosaltres sapigueu. Qui ha llegit Les Cròniques de Nàrnia? Perdona? Tu, vosaltres dos. Les Cròniques de Nàrnia, en què les heu llegit? En quina llengua les heu llegit? En castellà. En català i en castellà. I en què estaven escrites originàriament? En anglès. Per tant, diríem que nosaltres llegim molta literatura que potser està traduïda i de vegades potser qui tradueix no ho fa perfecte. D'acord? Molt bé. Jo puc dir, al final de llegir 3 llibres, que segurament no és ben bé culpa de la traductora, això, que és una noia, sinó que les persones que escriuen són guionistes, llavors escriuen d'una manera com molt àgil i potser deixant-se alguns detalls, com faria un escriptor, d'acord? I hi ha llibres que són super trepidants i que t'enganxen molt i altres que no t'acaben d'enganxar gaire. Fixeu-vos doncs que us he explicat qui és l'autor, us he explicat una mica l'argument, acaba de la manera que acaben totes les sèries i totes les pel·lícules de tots els capítols de Castle, que qui és l'assassí, perquè ja ho tenim, qui és l'assassí és qui menys t'esperes, això sempre passa a tots els capítols, i bé, i ja està. Llavors, jo us el recomanaria, bé, si voleu passar una estona allò que no hagi de pensar gaire i que estigui bé, us el recomano. Algú pot dir, dels que veieu la sèrie, quines són les coses que tothom que llegeix la novel·la busca a dintre la novel·la? Algú se'n recorda? Quan Castle publica una novel·la, tota la gent que el llegeix, tota la gent, busca unes escenes determinades. Us sona quines escenes busca? Sí, perquè somrieu però no em dieu el què. Molt bé. La gent busca les escenes de sexe. Sí? Per què? Perquè representa que és la relació que deuen tenir els dos protagonistes de la sèrie Quidditch, d'acord? Doncs sí, n'hi ha. No són molt allò... Les podeu llegir, Però és veritat que n'hi ha. I aleshores s'entén com en la pel·lícula tothom va buscar-les. Sí? Molt bé. Fins aquí la meva recomanació. Penseu que us l'he recomanat perquè aneu corrents a llegir-la o si no la llegiu no passa res? Què? Pues que si no la llegim no pot passar. Pel meu gust, si no la llegiu, no passa res. D'acord? Però, si algú li fa gràcia, doncs és per passar una bona estona. Molt bé. Intentem ara, entre tots, pensar quines coses us he explicat de tot el rotllo que us he fet. Jo he fet un rotllo molt rotllo. Però hi ha com 2 o 3 aspectes que són importants i que hem de tenir en compte a l'hora de fer qualsevol recomanació. Tant si recomanem el llit d'en Pol, com si recomanem el diari d'una penjada, com si recomanem el mecanoscrit del segon origen. Fixeu-vos que no tenen res a veure, a nivell literari, res a veure. Per tant, per on he començat jo? Què és la primera cosa que jo us he dit d'aquesta lectura? Digues. El títol. Hem parlat del títol, correcte. Què més he dit? Quina seria la segona cosa? Digues. L'autor. Hem dit alguna altra cosa més d'aquesta part, de si el títol, l'autor... Hem comentat els personatges, però abans... Mira, jo no l'he dit, l'editorial. Que no l'he dit? No. Però és una cosa que, quan fem una recomanació oral, de vegades és important de dir, però sobretot és molt important si fem una recomanació per escrit. Per què? Perquè la persona que vulgui anar a buscar el llibre sàpiga quina editorial l'ha publicat. D'acord? Per tant, jo no l'he dit, però s'ha de dir. El llibre podria ser igual, però amb una editorial diferent. Perfecte. És a dir, si nosaltres coneixem que hi ha diferents editorials, per exemple, els vostres companys han comentat que han llegit les històries de Nàrnia amb 2 llengües diferents. És probable que cadascuna de les llengües la publiqui una editorial diferent. Per tant, fixeu-vos que una altra cosa que hauríem de dir potser és l'idioma.
l'idioma és important perquè en funció de l'idioma en què estigui escrita podem saber quina editorial l'ha publicat i també qui l'ha traduït, si és una traducció, i per tant també podem saber això, en què preferim llegir-les, en català o en castellà, o en l'idioma original. Perquè nosaltres sabem anglès, una miqueta, sí? Potser ara no, però més endavant és important llegir les obres, sempre que sigui possible, en l'idioma original. D'acord? Molt bé. Què més hem dit d'aquí? Digues. Clar, a veure, quan nosaltres recomanem una lectura, és important explicar la biografia de l'autor? Tic-tac, tic-tac, tic-tac. És important? No. Quan fem la recomanació, o sigui, explicar la vida de l'autor no és important. En tot cas, sí que podem explicar si aquell autor ja l'hem llegit i ens agrada. Això sí, és un autor que a mi m'agrada molt. Per què? Perquè he escrit aquest llibre i aquest, i no els he llegit tot i m'agrada. Per exemple, quan us recomanen el llibre de la J.K. Rowling, que és la persona que ha escrit Què ha escrit la J.K. Rowling? Harry Potter. Perfecte, tots ho sabeu. Normalment, sobretot les persones que llegim molts llibres, de vegades llegeixes llibres i no te'n recordes qui és l'autor. Us passa a vosaltres alguna vegada que no recordeu? He llegit un llibre que m'ha encantat i no recordo qui l'ha escrit. Val, això passa. Doncs, si un autor és molt conegut, vol dir que ha escrit més d'una obra i que aquestes han tingut molt d'impacte, d'acord? En tot cas, es pot dir això d'un autor. Quina importància té, o si està especialitzat en un gènere. Per exemple, podem no conèixer l'autor, però podem dir mira, aquest autor, jo us recomano aquest llibre, o aquesta novel·la gràfica, o aquest còmic, el que sigui, val? Algú sap qui és Hergé? Tintín? Sí? Val, doncs Hergé és l'autor de Tintín, d'acord? Si nosaltres recomanem els còmics de Tintín, podem dir el seu autor, que es diu Hergé, és un senyor que ha escrit molts còmics i està especialitzat en Tintín. És una característica d'aquest autor, d'acord? Això ho podem comentar. Però explicar la seva vida en la recomanació no toca, d'acord? Perquè no se'ns pot fer pesar, sí? Molt bé. Llavors, ens en podem anar a què? Què hem comentat? Què és el que hem dit després? El resum, una mica l'argument, d'acord? De què va, l'argument. Però l'hem d'explicar tot, des que comença fins que s'acaba? Com ho hem de fer? Digues. Sense explicar al final. Sense explicar al final. Però ha de ser molt llarg? Curt. Una mica curt? Digues. No. Això, digues. No s'ha d'explicar el que importa. S'ha d'explicar potser el més destacat, és a dir, si podem dir el gènere, us sembla? Podríem dir el gènere a què pertany, això ho podem posar per aquí al mig. Què vol dir el gènere? Quan us he explicat de què anava, què us he dit? Us he dit que era una obra de teatre, això? No. Que era una novel·la amorosa? No. Era una novel·la de vampirs? No. Recordeu què hem dit? La misteri. Era de misteri? Jo he comentat, potser no he insistit, he comentat, és una novel·la negra, s'anomena de gènere negre perquè va de crims i assassinats, de polis i lladres, sí? La novel·la negra és la que parla de hi ha un crim, un assassinat, un segrest, etc. I hi ha tot un seguit de persones, uns detectius, uns policies, que cerquen la solució, cerquen qui ha estat. Val? Doncs això seria el que en diem el gènere. Val? El gènere. Sí? Quanta gent aquí ha llegit novel·les de vampirs? Doncs és un gènere. D'acord? Sí? O, per exemple, algú se li acudeix un altre gènere? Els Jocs de la Fam, per exemple. Algú ha llegit els Jocs de la Fam? Va. Doncs els Jocs de la Fam és aventures, misteri. Sí? Correcte. Molt bé. Ara aquí, després del gènere, vindria el breu resum. El més important, el més destacat, sense explicar al final. I després d'això, què vindria ja? Un cop hem dit el títol, qui és l'autor, l'editorial, en quin idioma està escrit, a quin gènere pertany, i hem fet un breu resum,
Què ens queda fer? Que si t'ha agradat a tu. Fantàstic. O sigui, tu has dit si t'ha agradat a tu i tu has dit la paraula recomanació. D'acord? Ara aquí fem ja la recomanació. I aquesta recomanació només hem de dir si ens ha agradat i si no ens ha agradat i per què. Sí? En el meu cas, us ha quedat clar si m'ha agradat molt o no? Bueno, aquell llibre saps. Jo he dit sapsar aquest i els altres algun potser una mica millor. I què t'ha semblat? M'ha agradat molt? No m'entusiasma, correcte. I per tant la meva recomanació seria que si vols llegir-ho no et passarà res, tu passaràs bé, però que si no te'n llegeixes tampoc et passarà res, d'acord? Molt bé. Per tant, el que hauríem d'intentar fer en sessions posteriors o més endavant és veure com tot això ho anem pensant mentre llegim el llibre. O sigui, una de les coses que us ensenyarem és, a partir d'una fitxa, d'una fitxa que tindrà una cosa semblant a això, que vosaltres haureu d'anar omplint. Això serà una mica més llarg, hi haurà més espai, d'acord? I això vindrà aquí al final. Omplirem una fitxa així i la podeu anar omplint mentre llegiu, d'acord? Quan comenceu a llegir, de seguida podreu posar això i això, la deixeu i després, conforme aneu llegint, podeu anar notant aquelles coses que us cridin més l'atenció. Doncs mira, hi ha un personatge que està com una cabra, ho apunteu en una banda. Ha passat una situació que ningú pot explicar, ho torneu a apuntar, i etc. I al final, amb tot això, podreu fer el breu resum i al final podeu escriure si voleu. Com algú que hagi llegit ja un llibre que li hagi agradat molt? Un llibre que us hagi agradat molt? Digues. Crepúsculo, perfecte. Si tu haguessis de fer així, en oral, algú altre ha llegit Crepúsculo? Val, doncs entre les tres ho completem. Si nosaltres haguéssim de posar el títol, què posaríem? Crepúsculo, sí? Sabeu qui és l'autor? Us en recordeu? Algú se'n recorda? És allò que dèiem abans, L'obra és molt famosa i l'autor no. Això no està bé, perquè l'autor és que escriu, és qui fa que vosaltres gaudiu tant amb la literatura, Això ho hem de tenir en compte, d'acord? Us fixareu més amb els autors, ho prometeu, Jo tampoc sé què ha escrit Crepúsculo perquè no l'he llegit, ho esbrinarem. L'editorial, algú sap quina editorial és la que ho ha triat? Per tant, veieu per què és important tenir llibre i omplir això al principi, que el tenim allà, ho omplim i ja està. L'idioma en què l'heu llegit? En castellà. Tothom l'ha llegit en castellà? Correcte. El vau comprar? El vau anar a buscar a la biblioteca? Què vau fer? Us el van deixar? Comprar, deixar, correcte, molt bé. Sabeu que hi ha, biblioteques meravelloses per anar a buscar tots els llibres que vulgueu, Fantàstic. I el gènere? Digues? Vampirs i homes llops. Vampirs, homes llops, i per mig alguna altra cosa? I romàntica, no? Sí. És una novel·la romàntica, també? Sí? El gènere seria novel·la de vampirs, De vampirs i homes llops. No sé ben bé si és un gènere, això, podem un gènere potser de misteri, podem afegir aquí romàntic. I el resum? Em podríeu fer un resum així una mica rapidet? Però encara que sigui un pitxaco, hi ha una cosa que segurament desencadena tota la trama. Digues. Doncs que un home llop i una humana són molt amics, però la humana coneix el vampir, que s'enamoren i estan sortint, però el llop que li agrada la humana, però no li diu res i li sap i no li agrada que sortir amb una enemics. I el fet que hi hagi una noia i dues persones que estiguin enamorades d'ella, fa que passi alguna cosa? Per tant, el resum quin seria?
Hi ha un vampir, hi ha un home llop, hi ha una noia. Els dos estan enamorats de la noia, a la noia li agrada un, i l'altre no li agrada i es baralla. I tota la història gira a l'entorn d'aquesta baralla i de com es resol aquest conflicte entre els tres. Seria això? Sí. Seria això? Doncs ja està, resum. Ho veieu? És així de fàcil, no cal que expliquem tota la història. Només això, aquest detall. Val? Llavors, el que sí que podeu explicar aquí, en la recomanació, podeu explicar per què us agrada o per què no. I aleshores sí que podeu dir, per exemple, m'agrada molt com el vampir, com viu el vampir i que dorm en un taüt. M'invento, perquè no ho sé jo això. Dorm en un taüt, aquest vampir? No dorm, per exemple. Doncs una cosa que em crida molt l'atenció és que aquest vampir no dorm. I com que no dorm, pot fer moltes coses. Això pot formar part de la recomanació. O m'encanta que es barallin el vampir i el no sé què, i tota la història que va al voltant d'aquestes baralles fantàstiques, que no sé. Podeu explicar això, segura? Ara aquí. No només va de baralles, també. Doncs de què? Doncs també hi ha escenes que, com que la sang humana és molt bona, doncs també un altre grup de vampirs la volen matar. Per tant, també hi ha com una lluita entre bandes i... Sí? Doncs tot això és el que podeu comentar en el per què us agrada. Sí? O sigui, el resum és una cosa molt senzilla perquè sapiguem de què va. Però en el m'agrada o no m'agrada és on heu d'explicar aquestes coses que realment us criden l'atenció i us enganxen. Sí? Doncs ja heu après a fer una recomanació. Ara en podeu fer moltes. Sí o què? Us veuríeu capaços de fer recomanacions quan ja porteu molts dies i moltes lectures? Sí? Fantàstic. Doncs ja està. Sí? Molt bé. En una propera sessió el que faran, ara us deixaré llegir, tranquil·lament. En una propera sessió el que faran és que construireu aquesta fitxa o us la passaran, val? I aleshores la tindreu i recordeu tot el que heu de fer. Val? I properament haureu de fer el que he fet jo, sortir aquí fora i recomanar la vostra lectura. Però com que vosaltres tindreu la fitxa, val? Sense llegir-la, no us la sabeu de memòria, però tindreu un guió per poder fer aquesta recomanació. Sí? Doncs això que m'he llegit es diu tal, sí? Perfecte. Una altra cosa, tothom està llegint llibres? Ningú llegeix còmics, ni novel·la gràfica, ni res de res? Sí? Per què? Perquè els còmics no sé. Els còmics són raros. Són raros els còmics? Algú llegeix còmics alguna vegada? Sí. Quins còmics llegiu? Perdona? Còmics de revistes, sí. Per exemple? Tu ves rumiant i ara parlem. Digue'm. Jo la Gàlia de La Gàlia de Bola de Drac, molt bé. Jo còmics del jueves. Ostres, de la revista El Jueves. Aquests tenen nivell, alguns. T'agrada? I els entens bé? La majoria. La majoria. Alguna vegada aquests còmics tenen... Molt bé, digue'm. Manga. Manga. Què llegeixes de manga? Moltes coses. Lemonade Boy, manga, La ventana del feo, bueno, i molts més. I molts més. Tu vas al Salvador del manga? Sí? Vas disfressada? Digues. Jo vaquero. De? Vaquero. Un altre manga, també? Algú més llegeix còmic? Va, el manga és un còmic que està molt bé, a més el llegiu al revés, no? Sí. Comenceu pel final. Perfecte. Jo a casa en tinc molts, perquè els meus fills ens agraden molt també, i aleshores estan molt bé. El que passa és que a vegades per seguir bé l'argument, no? Són una mica lents alguns, i repetitius i això, però Jo vaig llegir 6, després una col·lecció en una setmana, perquè t'agraden molt. Sí? Molt bé. I revistes? Algú llegeix revistes?
Sí. Quina revista llegeixes? Bravo. El Bravo. I tu? També, bueno, moltes. Sí. Moltes revistes? Todas. I quines són totes? A veure. Pues el Bravo, la Superpop, esa, la Top Music. Val. ¿Dónde es el Justin Bieber? Sí, On surt el Justin yo Bieber? busco la foto y si sale me la compro. Fantàstic. Doncs el fet de llegir revistes, perquè a veure, segur que les llegiu o us les No, mireu? yo... Llegeixes els articles, correcte. Tothom que llegeix revistes llegeix els articles sencers. I els nois no llegiu cap revista ni cap diari que tingui a veure amb esports, digues. Yo la revista Jugón. La? Revista Jugón. I aquesta què tal? Bueno, Tu llegeixes els articles i això? todas cosas. Va d'esports. I aleshores parla de tots els esports o només de Fútbol. de futbol? Futbol i bàsquet, correcte. I ningú llegeix revistes que tinguin a veure amb videojocs, per exemple? Quina revista? No sé, una que posa videojocs amb una lletra molt... Així molt gran, videojocs, molt bé. I tu? No, al 20 juegos. El top 20 de juegos, per veure una mica les característiques, les descripcions de cada joc, etc. Perdoneu, algunes descripcions d'aquestes revistes estan bé. Si llegeixes tota la descripció, està bé perquè t'explica què necessites per jugar, quin tipus de joc és de plataformes, si no... Bueno, jo de vegades quan vinc a Europa m'ha vingut una d'aquestes. Sí, M'ha trobo de revistes de videojocs. clar. A més n'hi ha moltes i de molt bones. Algunes no, algunes es dediquen només a vendre, és a dir, t'explica què a preu i prou. Però algunes t'expliquen la descripció dels jocs, està molt bé. Mira, tot això per què? Perquè veieu que podem llegir moltíssimes coses, moltes, que ens puguin agradar. El més important, ja que teniu aquest espai per llegir el que vulgueu, és fantàstic que llegiu literatura, fantàstic, I en català, en castellà i en altres idiomes, si voleu, i si coneixeu. Però el que és molt important és que llegiu coses que us agradin molt i que en descobriu de noves. Això és superimportant. I si us agraden els còmics, podeu venir amb còmics. I si us agraden les revistes, podeu venir amb revistes. Ara, a l'hora de fer la recomanació, heu de ser rigorosos. I si heu de recomanar una revista, heu de recomanar amb cara i ulls i explicar qui hi ha al darrere de la revista i què s'escriu i per què és interessant i per què no. Perquè hi ha moltes revistes que són revistes d'escombraria, això també ho sabeu, I heu de ser crítics i saber si en algun cas volen prendre coses que no toca, o no. D'acord? Val. Jo tinc una cosa que es diu la maleta de lectura. Me l'he anat construint amb els anys i aleshores allà dintre tinc tots els tipus de literatura, tots els tipus de lectura que a mi m'agrada llegir. Us faig un repte d'aquí a final de curs, que entre tot el grup classe construïu la vostra maleta de lectura, la maleta del grup classe. Què hi haurà d'haver en aquesta maleta? De tot el que hàgiu llegit al llarg del curs, el que us agradi més, a cadascun de vosaltres. Agafeu el repte o què? En la meva maleta, i això, però hi ha molta lectura que té a veure amb la meva feina, molta. Hi ha molta literatura molt diversa, una autora que es diu Mercè Rodoreda, us sona? Sí. Doncs és una autora que és important, ja n'anirà sentint a parlar, i aleshores a mi m'agrada molt de tot d'aquesta senyora. I no només tinc la seva literatura, sinó coses que s'han escrit sobre ella i la seva obra. M'agrada molt la pintura, i m'agrada molt una pintora que es diu Frida Kahlo. I llavors tinc àlbums de la seva pintura i biografies d'ella. M'agrada molt la història, i llavors tinc revistes d'història. Tinc el Sapiens, algú ha sentit de parlar del Sapiens, la revista Sapiens? Feu-li una ullada, que és molt xula. Doncs tinc aquesta revista i altres vinculades al món medieval, perquè m'agraden molt. Tinc novel·la gràfica, tinc llibres de cuina, llibres de viatges, revistes de viatges, moltes coses. Doncs vosaltres, tot el grup classe, podríeu intentar fer una maleta d'aquestes? No us atreviu o què? Bueno, quins ànims! Ho podem intentar o què? Intentar fer la maleta dels gustos literaris d'aquests joves. I jo vindré a final de curs a veure què. Sí? Sí? O voleu que vingui algun dia durant el curs i veure què?
si l'aneu fent o no. Us porto la meva maleta. Sí, la maleta. Si porto la meva, però jo vull que feu la vostra. Què, ens hi comprometem o què? Sí? Vinga, doncs ja està. Bueno, gràcies, ja podeu llegir. Vale?